per explicar-nos que la crisi de la Covid també està deixant empremta, i no precisament positiva, en el patrimoni d'un país com França, que en té molt, eh? David, què està passant i què t'hi has trobat quan has anat a mirar a veure, no? Efectes de la Covid, doncs bé, en el patrimoni, en aquest cas, no sé si dir-ne arquitectònic, francès, també ho estan patint. Així és, molt bon dia, Lídia. Hem sortit de París, hem anat 40 quilòmetres, tampoc et pensis que ha estat un gran viatge, perquè hi ha això que tu dius, hi ha patrimoni històric, monumental per tot arreu, i només a 40 quilòmetres de París, una mica al nord-oest, trobem el castell de Chantilly. Situació una mica històrica. És un castell que es va començar a construir al segle XIV, fins al 1897 va ser la residència d'un dels últims, un dels fills de l'últim rei de França. Perquè es feu una idea, si Versalles era la cort del rei, el castell de Chantilly era, d'alguna manera, o així se l'anomenava a França, doncs el castell dels prínceps. Esteu veient les imatges, un lloc monumental. Quan aquest príncep, aquest últim príncep mort, llega el testament, tot el complex, a l'Institut de França, que és una institució que existeix aquí, en aquest país, que aglutina totes les acadèmies. L'Acadèmia de Belles Arts, l'Acadèmia de les Ciències, l'Acadèmia també que gestiona edificis de gran valor patrimonial, és aquest cas. Doncs bé, els gestors d'aquest castell i també d'aquesta institució, de l'Institut de França, estan llançant un crit d'alerta. Per què? Doncs perquè la Covid fa 6 mesos que té tancat aquest castell, per tant, no hi ha visites, no es poden obrir les botigues de records, i hi ha un altre efecte, i és que no es poden llogar espais a empreses privades per fer esdeveniments. Amb tot plegat, diuen que durant el 2020 han perdut 5 milions d'euros d'ingressos, que s'han de pagar les nòmines dels 130 empleats, que s'han de fer treballs de manteniment tant a dins del palau com també als voltants, aquests enormes jardins que hi ha. Penseu que per arribar-hi s'ha de travessar un bosc i uns jardins que la distància és de més de 10 quilòmetres. D'aquí, amb tot plegat, no hi ha diners, no hi ha tresoreria, tenen un problema de tresoreria, aquest Institut de França no els hi pot garantir els ingressos més temps, i el que passa, el que fa el seu gerent, el responsable d'aquest castell, és fer un crit d'alerta, i sobretot demanar donacions anònimes. Escoltem-lo. C'est pas une manière d'essayer de trouver facilement de l'argent, c'est tout simplement Chantilly est en danger si dans les 3 ou 4 mois on n'arrive pas à trouver l'argent qui nous permette de continuer notre travail. Diguéssim, què necessita cada mes, eh? De quants diners estem parlant? És una xifra que em venia molt de gust preguntar-li a aquest senyor, i així és. Un castell per sobreviure necessita 1 milió d'euros al mes. El castell és una estructura pública gestionada per una institució que no depèn del Ministeri de Cultura, té una particularitat, per tant, s'emmarca dins del patrimoni de França, però el gestiona una institució privada. Això què vol dir? Que les ajudes no són directes, com passa, per exemple, amb el Museu de Versalles, o passa amb el Palau de Versalles i el Museu de Versalles, però passa també amb el Museu del Louvre, i en canvi té aquesta consideració de formar part d'una institució que d'alguna manera rep ajudes públiques, i per tant no es pot portar les persones que treballen aquest atur temporal que hi ha a França pels temps de la Covid. Això és un problema. El cas és que encara hi ha més, Lídia, perquè fins fa poc, abans de la Covid, podem marcar un abans i un després, hi havia un príncep, l'Aga Khan, que s'encarregava de la gestió d'aquesta infraestructura. Ho feia de manera voluntària, anem a dir. Ell s'encarregava de tot el manteniment, però arran de la Covid ell ha deixat de posar aquests diners. El castell està en situació financera fràgil, i a més una cosa que també m'ha agradat molt a l'hora de poder explicar tota aquesta història és que és víctima del seu propi testament. Per què? Expliquem. No sé si ho esteu veient amb les imatges del brutal museu que hi ha en aquest palau, el palau de Chantilly, el castell de Chantilly té, diuen allà, la segona col·lecció d'art francès antic més important després de la del Louvre. Per exemple, es fixen en un quadre que ells destaquen molt, que és La massacre dels innocents, l'hauria pintat Nicolas Poussin, és la inspiració, diuen allà també, de diversos pintors, Picasso per pintar el Guernica, Dalí per algunes de les seves composicions, també Francis Bacon o Munch, Edvard Munch, per pintar el Crit. Hi ha art renaixentista, hi ha 4 quadres de
Rafael. Doncs bé, tot aquest patrimoni, que d'entrada podríem dir serveix, és un patrimoni vàlid, no es pot treure del castell i, és més, no es pot ni moure del lloc on està penjat per decisió d'aquell testament que hem explicat abans del fill de l'últim rei de França. És a dir, que aquesta possibilitat de moure qualsevol d'aquests quadres i portar-los arreu per fer exhibicions tampoc està permesa per això, pel testament. Il a dit: je vous donne ce château, mais vous n'avez le droit de rien vendre et vous ne pouvez même pas prêter un tableau pour des expositions et vous ne pouvez pas changer l'accrochage. Donc là, les tableaux, ils ne peuvent plus bouger. Ravit, realment és un regal enverinat. Sí que estàvem veient les imatges d'aquesta pinacoteca increïble, però el que ens ha arribat al cor és el castell necessita 1 milió d'euros al mes per sobreviure. Això sí que és gairebé grotesc. Abans els pagava la Gacan, ara no els tenen. Fins i tot quan no arribaven les visites els pagava aquest príncep, que ho feia de manera altruista o com a mecenes, però el cert és que aquestes xetes s'han tancat de cop. Sí, perquè a banda d'aquestes col·leccions ens explicaves que aquí és important aquest domini perquè té uns estables de cavalls també importantíssims del país, no? Els més importants, o els més grans, diuen aquí, també, d'Europa. Hi ha una quarantena de cavalls que s'entrenen a diari per fer uns espectacles que tampoc arriben. Per què? Perquè no es pot. Els espectacles, la cultura en general, està tancada a França, ja ho sabem, i això toca també no només museus, sales de teatres i cinema, sinó també qualsevol tipus d'espectacle. Això marca aquí una fita perquè feia 36 anys seguits que cada Nadal aquesta institució feia espectacles amb els cavalls, cavalls que segueixen entrenant-se a diari esperant que arribi la data, però el que dèiem, aquest Nadal, cada Nadal ells tenen la possibilitat de fer espectacles on assisteixen unes 20.000 persones durant aquesta petita temporada, doncs això també s'ha aturat i per tant aquest calaix també l'han perdut. No els han pogut fer i ara el que estan fent és d'alguna manera readaptar-los amb la vista posada a unes vacances escolars que aquí tornen a haver-hi al febrer. Res fa pensar que pugui haver-hi aquests espectacles i d'ells allà als estables també han sentit el mateix crit d'alerta del món de la cultura, en aquest cas de la gent que fa espectacles, demanant que hi hagi alguna mena de solució perquè la seva continuïtat sigui possible. Il faut absolument que la culture puisse réouvrir en France, mais d'après ce que j'ai compris, ça serait d'abord les musées. Donc nous, on va pouvoir ouvrir, ensuite les cinémas et ensuite les salles de spectacle. Ça serait un peu le processus. Et si c'est ça, c'est encore des mois sans spectacle. Et c'est aussi un problème pour l'écurie. Tot un món, David Santillí, allò des de la col·lecció d'art fins als cavalls i una mica afectats també per tota aquesta situació. Per cert, com esteu en general a França o com a mínim aquí a París pel que fa a restricció? Ahir la Unió Europea ja ens va ensenyar aquest mapa, no?, amb aquests nous colors. Aquí nosaltres estem a la franja de més risc, més fosca. Com estan les coses a França? A França també predomina el vermell en aquest mapa que tu deies, aquí va per regions, però segurament és la majoria les que tenen aquesta zona vermella. Per fer-vos una idea, estem en toc de queda avançat, això vol dir que no podem sortir de casa després de les 6 de la tarda i fins a les 6 de la matinada de l'endemà, per tant, són 12 hores de confinament, confinament estricte, no es pot anar a comprar, no es pot fer res més enllà de les hores que sí es pot estar al carrer, per tant, situació complicada. Estem al voltant de 24.000 casos diaris, 400 morts, per exemple, són les últimes xifres d'ahir. Us hem preparat dues gràfiques perquè veieu, perquè fem la foto d'un any de pandèmia a França. La primera és la que ens ensenya quina ha estat l'evolució de casos diaris enregistrat. Veieu que el primer cas detectat és ara fa un any, al gener, el primer mort es detecta al febrer, arriba el primer confinament i fins al primer desconfinament la situació es manté estable. Veieu que a partir de després de l'estiu aquesta evolució va a l'alça, són els dies que hem tingut més afluència de nous positius a França, hem arribat a aquesta punta del voltant de 60.000, gairebé hem fregat els 60.000, això va obligar a decretar un segon desconfinament que va acabar, vam passar el toc de queda a les 22 hores, el vam passar després a les 8 de la tarda, ara estem en aquest de les
les 6 de la tarda i l'evolució, el que s'està començant a dir aquí a França, hem d'esperar perquè són sobretot la comunitat científica la que alerta, la que demana que hi hagi un tercer confinament que podria arribar en els propers dies, per bé que des de l'Elisi encara es descarta aquesta opció. S'està dient, s'està parlant, s'havia parlat fins i tot d'una possibilitat de que Macron s'adrecés aquesta setmana als francesos per anunciar-ho. Això també demostra que hi ha divergències dins de l'Elisi perquè es filtren informacions contradictòries. D'entrada, que hi hauria una locució demà d'Emmanuel Macron, el president francès, estones després, desmentit des del gabinet de Macron, i avui encara aquest rum de que tota França va cap a un tercer confinament. Les xifres de morts, és l'altra gràfica que us volíem ensenyar, també demostren aquesta evolució negativa des de l'octubre i sumada al desembre i sobretot aquest mes de gener. Per tant, res ens fa pensar, Lídia, que les properes setmanes la situació aquí a França vagi millor i que s'allegeixin d'alguna manera aquestes restriccions que estem patint. Doncs ho veurem, perquè estem tots una mica pendents, no?, de si el confinament més estricte torna a tot arreu. Moltíssimes gràcies, David, cuida't molt i fins la propera. Fins la propera, que vagi bé. Fins la propera. Aquest és el debat, també.